raó, Elite. El mar digital està pujant de nivell. És un altre truc del Shanna. I ara l'Ioko quedarà submergit i desapareixerà per sempre? No, no desapareixerà. El mar digital no afecta els sectors de l'Ioko, però si no trobo la manera de fer baixar el nivell del mar, quedarà submergit. No! Uns monstres es dirigeixen cap a la sala on hi ha el nucli de l'Ioko. El Shanna vol impedir que desactiveu la torre i que accediu al 5è sector fent pujar el nivell del mar digital. I així ell tindrà les mans lliures per poder destruir l'Ioko. Heu d'arribar al 5è sector abans que el mar s'empassi tot el sector de les muntanyes. Però primer desactiveu la torre. No podem. Ja no s'hi pot accedir. En Jeremy! Com esteu, vosaltres? Imagina tu, tenim una indigestió sense haver tastat res, i vosaltres? No gaire bé, tampoc. És impossible desactivar la torre i la Yumi i la Elita necessitaran ajuda. M'encanta quan em parles d'aquesta manera, Jeremy. No pateixis, ho intentarem arreglar. Vols que et doni una notícia? És bona? No gaire. Doncs no. Ai! Jeremy, el mar cada cop puja més. Aquest pas no sé si podrem arribar a temps a l'extrem del sector. Afanyeu-vos, que heu d'agafar el transportador. Lot i l'Ulrich us vindran a donar un cop de mà de seguida. Corre! Ja és tard! Ot, vés a la fàbrica, que jo intentaré frenar aquesta cosa. D'acord, queda tot el menjar, doncs, però només perquè ets tu. Ai! Jeremy, no em diguis que el Shanna... Us envia uns quants bespots? Sí. Ens devia veure avorrides. Servei d'auxilis express, què volia? Ot, cap a la sala dels escàners, corre! I l'Ulrich? Ah, s'està divertint a la clavellera. Ara s'ha espatllat genial. Et materialitzaré, Yumi! Et felicito, Elita. Ha sigut més ràpida que no pas jo. Ara espera que arribi Lot. Transfereixo Lot. Virtualització. Ot, t'he virtualitzat sobre la superplanxa. Tu i la Elita heu d'arribar al 5è sector, sigui com sigui. Entesos? Sí, senyor. Jeremy, on és l'Ulrich? Segons Lot és a la claveguera, lluitant amb un monstre del Shanna. No ho entenc. No agafa el mòbil. Vaig a buscar-lo, deu necessitar ajuda. Camp d'energia! Fletxa làser! Tranquil·la, princesa, que el príncep blau acaba d'arribar. Sisplau, Ot, ja faràs l'heroi després. Ara poseu-vos a punt. Introdueixo el codi Escipió.
Jeremy, què hi ha de nou? De nou hi ha que tot l'Ioko ha quedat submergit sota el mar digital. Creus que en podrem fer baixar el nivell? Espero que sí, però necessito que vosaltres em passeu informació. Em fa falta per desactivar la torre. Si no arribeu de seguida a la sala on hi ha el nucli de l'Ioko, haurem de dir adeu per sempre al nostre bonic món virtual. I penseu que heu d'aturar el compte enrere. Tu tranquil, Einstein. Sí, i tant. Estic la mar de tranquil. Yumi! Resisteix! Jo ja vinc! Has destrossat la pila de menjar? No crec que sigui una rendició incondicional. Ai! Tranquil, Jeremy. Ja hem sortit de la zona central i som a l'ascensor. Doncs correu, els monstres ja comencen a atacar el nucli de l'Ioko. Ho hem aconseguit, Jeremy! Sortim a la volta celeste. Molt bé. Aelita, vés a la interfície. Necessito informació per poder fer baixar el nivell del mar digital. Ot, tu vés al nucli de l'Ioko. De seguida. Ei, per cert, gràcies per salvar-me la vida. Què no faria jo per tu? Aelita, has trobat alguna cosa? No encara. I tu què, Ot? Com va? Com una seda. Sóc a la sala on hi ha el nucli de l'Ioko.